A finals del segle XIX i principis del XX, estiuejar a Cardedeu estava de moda. Ja ho deia la dita, si volies ser algú important havies de tenir un palco al Liceu i una torre a Cardedeu. Metges, advocats, industrials i polítics formaven part d'una burgesia barcelonina que buscava indrets rurals i propers on poder-s'hi construir una casa per gaudir de llargues temporades de vacances. Apareixien les primeres colònies d'estiueig. I per què Cardedeu fou un d'aquests indrets? El més segur és que fos per la proximitat amb Barcelona i la seva connexió ferroviària des de 1865, però també pel seu caràcter rural i agrari, que tant agradava a l'època. Tampoc ens hem d'oblidar dels corrents higienistes, en boga a principis del segle XX, que recomanaven el clima de zones allunyades de la gran ciutat per guarir malalties de caire respiratori. Anar a Cardedeu era anar a fer salut. I amb l'arribada de l'estiueig, Cardedeu va canviar. Va créixer i s'omplir de famílies vestides de blanc, al color de moda, que passejaven, feien processons o anaven d'excursió a les Fontades. Noves cases i torres van començar a ocupar terrenys on abans hi havia camps. Se'n van reformar d'antigues i es modificà el traçat urbanístic del poble amb noves places i carrers. Un exemple seria la plaça de Sant Joan, amb la Torre Lliger, actual Ajuntament, la Casa Vilaseca, la Casa Llibre o el Casal Doctor d'Aurella, ara museu. La plaça era fruit de l'enrunament d'un antic casal medieval, la Torre Lledó, l'any 1915. Un dels arquitectes que més va treballar a Cardedeu i a la comarca va ser Manel Joaquim Raspall, arquitecte municipal des de 1904 i autor de la majoria de cases d'estiueig de la vila. Raspall va ser un arquitecte de l'anomenada segona generació modernista, amb una obra a cavall entre el modernisme i el noucentisme, acabant la seva carrera amb la incorporació al seu llenguatge d'elements d'estil déco. La primera casa que Raspall construïa a Cardedeu, l'any 1904, va ser l'Alqueria Cloèlia, encàrrec de Mercedes Espinac. Era la típica casa amb torre i jardí pròpia d'aquell període i la que millor s'adaptava a les necessitats familiars i socials que l'estiueig propiciava. Però altres famílies preferien reformar cases antigues del poble i convertir-les en cases d'estiueig. A Cardedeu n'és un exemple la Casa Golferics, construïda per Raspall l'any 1908 i fruit de la reforma d'un antic habitatge entre mitgeres. En destaquen els vitralls de colors i paviments hidràulics dels terres. La promotora fou Carmen Golferics Losada. Ara bé, no totes les cases que Raspall va construir a Cardedeu van ser per estiuejants. L'any 1909, el comerciant cardedeuenc Salvador Clavell i Morató li encarregava un magatzem per al gra i la reforma de casa seva. Amb el magatzem de Cal Paó, ara fàbrica de la cervesa artesanal Sant Jordi, a Cardedeu s'hi construïa un dels primers exemples d'arquitectura industrial modernista. L'industrial lleter Marc Viader i Bas, nascut a Cardedeu, també va encarregar a Manel Joaquim Raspall la construcció d'una casa amb jardí per viure-hi amb la família, al centre del poble. Marc Viader i Bas era propietari de la Granja Viader, al carrer Xuclà de Barcelona, i fundador de l'empresa Letona, el 1925. La reforma va consistir en unir 3 antigues cases del segle XVIII en una de sola, amb entrada principal pel carrer Teresa Oller i accés al jardí per la plaça de Marc Viader. La Torre Viader pertany a l'estil arquitectònic noucentista, amb un retorn al món clàssic, especialment del Mediterrani, i deixant de banda la fantasia modernista per tornar a usar frontons, columnes o balustrades en composicions mesurades i equilibrades. També li va encarregar la construcció d'una granja lletera a Cardedeu, una de les més modernes i avançades d'Europa. Segurament et deu sonar el nom d'aquesta família, oi? És normal, ja que Joan Viader, fill de Marc Viader i de Matilde Roger, va ser l'inventor del cacaulat. A Cardedeu, a diferència d'altres pobles de la comarca, on les cases d'estiueig es trobaven separades del nucli urbà formant colònies o barris, la majoria es situaven al centre històric de la població.
Avui, si passegem pels carrers del centre, hi podem trobar la Casa Arquer, la Casa Clavell o Can Moragues, entre d'altres. Aquesta arribada dels estiuejants a la vila, sumada a la incipient industrialització amb la tèxtil rasa i la fàbrica Borràs i les millores en les comunicacions, van provocar el creixement urbanístic de Cardedeu. Una d'aquestes millores va ser la projecció de la carretera de Cànoves, obrint el poble cap al nord i ordenant una sèrie d'illes de cases on s'hi anava construint, tant per als estiuejants com per als vilatans. A aquest projecte de creixement urbanístic, Raspall integrà una pineda ja existent, convertint-la en un parc municipal, el Parc dels Pinetons. Aquí, Raspall va respectar plenament l'entorn natural de l'espai i només hi va construir una font de carreus de pedra granítica d'estil Decó, amb la data de 1932 en relleu i el nom del parc. L'estiueig va ser un fenomen que va contribuir notablement en la modernització de les viles i segurament va ser clau per al seu desenvolupament cultural. La gent de Cardedeu, pagesos i menestrals en la seva majoria, van començar a conviure i compartir espais amb la colònia barcelonina, que els hi mostraven noves maneres de fer, nous costums i nous hàbits que, sumats a la ja existència d'un museu al poble, van contribuir al canvi cap a una vila moderna i activa culturalment, com es va fer palès al llarg de la segona meitat del segle XX i que encara avui continua. I si vols saber més sobre el fenomen de l'estiueig a Cardedeu, vine a fer la Ruta Raspall, cada primer diumenge de mes, de març a juny i d'octubre a novembre. Truca al museu i te n'informarem.